Hola, nois. Avui vull parlar de la part competitiva dels videojocs, però no d'e-sports. No death, no hit, speedrun, sona xino, però ara ho explicarem, d'acord? Tinc com a convidat el Raül, un eivissenc que és expert en això, conegut a internet com Derrada, i que ens explicarà una mica més de què va tot això. Som-hi. Hola, Derrada, Raül, què tal, com estàs? Com va tot? Què tal, Roc? Com va? Tot bé? Tot bé, no? Escolta, jo volia parlar avui, volia que m'expliquessis tu què és un no-hit i quins tipus de competicions d'aquestes hi ha en videojocs que no són competitius, no? Bueno, un no-hit és, bàsicament, passar-se un joc, qualsevol joc, sense que et colpegi ningú. O cap sense enemic, que toqui sense cap enemic ni una sí, vegada, eh? Sense que et toqui cap ningú. I llavors, coses paregudes, bueno, estan ses speedruns, que és passar-se un joc el més ràpid possible, o, bueno, també està, bueno, lo que va implantar Sony, lo de fer platino dels jocs, sí. De passar-te un joc i completar el 100% del joc i... Tots els objectius secundaris i, sí, i tot el que... Sí, els objectius secundaris, totes les secundàries, agafar tot, jo què sé, els col·leccionables que hi hagi, i, bueno, això ja que he invertit temps, clar. I qualsevol joc serveix per això, perquè la gent entén que amb el FIFA es competeixi o fins i tot amb el League of Legends ja estan pensats per ser competitius. Però jo puc agafar qualsevol joc de la meva estanteria i fer un speedrun o un no-hit, si hi ha enemics? Jo crec que sí, no? Que, i això és el bonic, no? D'això que jo crec que amb qualsevol joc... Home, amb el FIFA i això no es pot fer. No, perquè no tenen un principi i un final, no? Exacte, exacte. Però amb els jocs, diguem, d'aventures o de plataformes, jo crec que és molt... Bueno, qualsevol joc es pot fer. Òbviament, si li dediques hores i buscar formes de fer-lo, sí, tant que sí que es pot, segur. I com de difícil és? Perquè algú estarà a casa seva dient, vale, que no et toquin una vegada, és molt difícil, és poc difícil, tu has aconseguit en un dels jocs més difícils que hi ha, que ja és de per si difícil, com és el Sekiro, i a sobre tu has aconseguit que no et toquin ni una vegada. Com, té a veure amb la dificultat o depèn del joc? O... Depèn del joc, hi ha jocs... Òbviament, fer una no-hit no és fàcil, no? Sempre es diu, no? El Dark Souls, que és una saga també, sí. És dels mateixos creadors que Sekiro, per exemple, que és el que jo faig, Dark Souls 2 és el més fàcil. Bueno, és el més fàcil dins que és molt difícil fer-lo, no? Però llavors, ja que tenir una dedicació, ja que dedicar-li temps i ja que fer estudi, inclús un estudi previ d'estratègies i això, i, però bueno, jo crec que qualsevol persona, bueno, i tu saps que estàs fent també un repte ara. Sí, jo ho estic intentant. Que això és dedicar-li temps i l'habilitat ja va sortint una vegada li dediques temps, però bueno... Jo entenc també que no tothom té temps, tant de temps. I ara amb la pandèmia ens ha ajudat això, però bueno. No té temps i la voluntat, però aquí és molt important perquè tu com a individu ho fas, no? Intentes aconseguir-ho. La gràcia, suposo, ser el primer en el món, no? Perquè sempre, clar, aquesta és aquesta xapeta que t'endús. Però després hi ha un factor comunitari, no? És a dir, tu no jugues normal, no? És a dir, tu no jugues com quan et vols passar el joc per disfrutar, jugues d'una manera, i quan et vols passar perquè no et toquin, ho fas diferent, no? Com és aquesta diferència? Sí. Hi ha un problema, que ja els que feim això del no-hit ja no sabem jugar normal. O sigui, jo quan jugo a Sekiro ja no sé jugar normal, o quan jugo a qualsevol joc és com... colpegen i és com que em sento malament. I dic, però per què? Per què penses així? Bueno, és una mentalitat al final que vas agafant amb el temps. I, bueno, és diferències... totals. I també els objectius, no? Perquè els jocs estan dissenyats perquè tu avancis a poc, no? I vagis fent això i aquí guanyes aquest avantatge. Exacte, i et moris i llavors t'enfrentes a un altre enemic i tal. Però clar, aquí el que vols és optimitzar, no? O sigui, quan vols que no et toquin intentes optimitzar, fas com una estratègia per optimitzar el camí que fas perquè no... per tenir el mínim risc possible i perquè sigui el més fàcil possible, no? Sí, exacte. Sempre hi ha gent, no?, que comença i són els pioners, que són, bueno... El joc que jo faig són bàsicament dos persones, tres persones, les que varen ser pioneres, i a partir d'aquestes estratègies que varen marcar ells, la gent ha anat evolucionant mentre li ficaven hores al joc, sortien estratègies noves, la gent compartia, mira, això funciona així, això funciona millor així, i és el bonic d'això, no? Que la comunitat és molt sana, perquè al final no és una comunitat, la del no-hit, és una comunitat que sigui competitiva, perquè al final tu estàs competint contra tu mateix, exacte. O sigui que... és lo bonic, no? I jo crec que tothom que s'aproxima a la comunitat no-hit d'aquesta, per lo menys a l'espanyola, es sent molt arropada i molt com en casa perquè tothom intenta ajudar sempre, i això és lo bonic.
Tu, quan, com ha sigut la teva evolució de ser un jugador normal al Sekiro, aquest joc al Sekiro, que és un joc d'ambientació feudal, japonesa i tal, i d'espases, al principi no eres especialment bo. Però no. Després has aconseguit... crec que n'has, bueno, n'has fet diverses, no?, de no-hits diferents, perquè, clar, pots fer una no-hit simplement de passar-te el joc el més ràpid possible, però després de, no, vull fer més enemics, o vull fer això, o vull aconseguir allò, no? Sí, jo vaig començar, bueno, jugant normal a Sekiro, és un joc que em va enamorar, que em va encantar la forma que té, no?, de com està dissenyat el combat. I jo vaig començar amb una no-death, i jo no tenia ni pensat, no? No morir-se, sí, exacte, no morir-se. El joc em va sortir i ja em vaig motivar, vaig anar investigant, vaig arribar gent que veia jo que feia això del no-hit, i això que és del no-hit i que no et colpegi, i em vaig venir a arribar i, bueno, sí, ja la tinc ja, crec que són vuit diferents, o sigui, vuit no-hits diferents dins de Sekiro. O sigui, cada vegada més difícils, i ara estic amb l'última ja que puc tenir, de les normals, diguem-ne, i a veure si surt, i, bueno, veurem. Això normalment es fa, no és necessari, perquè t'ho reconeguin, no és necessari que ho facis en directe, però normalment es fan en directe, i tu abans parlaves de la pressió, jo també ho noto quan ho estic fent. Una cosa és tècnicament ser capaç de fer-ho, i l'altra és aconseguir-ho, pues, aconseguir-ho fer, no? Com, per exemple, quan parlem de castells, els castells, les construccions humanes, també una cosa és que tu tècnicament sàpigues fer un castell, però després s'ha de fer a la plaça, o el mateix amb els rècords esportius, o el mateix amb un jugador que fa 100 triples, però el partit, clar, no és el mateix fer-lo a casa que el partit, no? Exacte, no? Jo la primera que em vaig treure va ser, diguem-ne, sense... O sigui, no estava en directe. Quan la vaig gravar, perquè es vegi, no? La vaig gravar, sí, per enviar-la... Bueno, hi ha un equip internacional, que estem tots els que feim això, i ja després les següents ja no, i va ser en directe. I és molt més bonic fer-lo en directe, perquè al final molta gent t'està veient, molta gent comparteix el patiment amb tu, i és molt bonic, no? Quan les coses surten és com un esclat d'eufòria comunitari molt, molt bonic, molt bonic, i això jo crec que és el millor, no?, que té això. Parlant de Sekiro... La comunitat que es crea, vaja. Parlant de Sekiro, alguna cosa que ens puguis explicar de... Escolta, això és molt més fàcil del que sembla, o això és molt més difícil del que sembla. Alguna curiositat que algú que pugui estar veient el gameplay ara i no sàpiga què està passant, alguna cosa que digués, això em va sorprendre molt, que sigui molt diferent de com la gent es pensa. Jo, sobretot, ho vaig notar... Hi ha un dels enemics més por fan, que és el demoni de l'odi, el dimoni de l'odi, que és com que tothom li té molt de respecte, no? I és un enemic que, si tu analitzes, no és del tot perillós, o sigui, vale, et pot colpejar, òbviament, és el típic enemic que et pot colpejar, però la gent com que, quan em veu fer això, diu, però Rada, però que estàs boig, no, que no és tan difícil, de veritat, o sigui, si li fiques hores, no és tan difícil, vale. O sigui, hores, ni tampoc hores, o sigui, és un boss que... un jefe, un enemic que pot... tu li pots tenir molt respecte perquè a la teva primera partida et va matar 400 vegades, però si tens una estratègia clara i una estratègia ja estudiada, no és per tant, i això passa amb molts enemics, no solo a Sekiro, no només a Sekiro, sinó a Dark Souls i a tot, o sigui... T'intimida, sí, no? Intimida molt, però després no és per tant. No és per tant quan ho analitzes de forma fria. I després hi ha una cosa que es diu cheese, el formatge, que es diria, que és una forma fàcil. Hi ha un enemic, per exemple, en el no-hit que fas tu, que és la monja falsa, no? Sí, la monja falsa. Que, pobreta, heu trobat una manera... Que no fa res, sí. No és un error del joc, no? Però... No, diguem-ne que el cheese, o sigui, això, feliç formatge, el gos... això m'ha agradat, el formatge. Sí, el formatge. És diguem-ne, fer que l'enemic no faci absolutament res i es mori. Clar. I això, hi ha gent que ha dedicat moltes hores... A trobar la manera. No, jo, clar, per trobar la manera. I això també està molt guai, no?, de descobrir, de fer... Hòstia, aquest enemic em va matar 400 vegades i ara va el cabró aquest i ho mata en un segon. És com molt guai. És una manera també de fer-ho. Si algú vol començar a investigar sobre això, quin joc potser li recomanaries? Per exemple, a mi m'agrada molt els speedruns del Super Mario, per exemple, que són molt divertits. No sé si algun no-hit, algun que busquin alguna cosa a internet que els hi pugui interessar, qui recomanaries, a part, evidentment, dels teus intents, que et poden veure a Twitch i et poden veure a YouTube. Jo crec que depèn del joc que vulguis, no? Segurament... Si és un joc així més conegut, diguem-ne, un Dark Souls, un Sekiro, Bloodborne o un Super Mario, el que tu deies, un speedrun,
segur que hi ha molta gent a internet que si tu poses a YouTube o a qualsevol joc Super Mario Speedrun o Sekiro no Hitrun o Dark Souls no Hitrun, hi ha molta gent que segur que hi ha guies i hi ha de tot. I per començar, jo diria que facis el joc que més t'agrada. Moltes gràcies, en Raül. Moltíssima sort en aquesta... Quant dura aquest intent que estàs fent ara, més o menys? Aquesta el no que estic última? Fent ara són 3 hores i pico. Són tots els, bueno, tots els jefes principals. I són com... 51. 51, sí, tots, bàsicament. Tots sense que et toquin ni una vegada. Sí, sense que et toquin i ahir estic i a veure si surt, perquè ja em té un poc cremat ja això. Aviat, aviat. Doncs escolta, moltes gràcies, sí. Raül, que vagi molt bé. Una abraçada. Gràcies a tu, Roc, moltes gràcies.